dia pas. 6 minuts passen, o si no canviem això, una de dos. 6 minuts passen de les 11 del matí i... comencem per aquí? Sí. Hola, tu qui ets? Antonio, acosta't al micro. Antonio, més a prop. Tu portes alguna cosa preparat per explicar-me o no? No molt, perquè jo no he anat molt a les excursions que hem fet, jo no he anat molt. Bueno, però fareu les jornades, no? I fareu coses. Anireu a l'hospital. Has estat alguna vegada a l'hospital, tu? No a l'hospital de l'hospital, sinó a l'hospital de l'Infant Pere, d'aquí. Algunes vegades, sí, algunes m'he anat a un altre, però vale. he anat molt a aquest. Aquest no. Vale, sí, sí. Tu què vols ser de gran? Jo militar. Tu militar. Algun lloc concret? O França o Xina. I això de ser militar per què? Perquè t'agrada manar o què? No, perquè m'agrada lluitar pel meu país. Vale. I per això te'n vas a França i a la Xina, no? Claro. Lo tengo clarísimo. I tu qui ets? Laia. Laia. Tu sí que portes alguna cosa preparat per explicar. Sí, és de la meva companya. Digue'm. Aquest curs el tema és els jocs i terra romana. Vale. Tu coneixes alguna dels jocs de la terra romana? Bueno, sí, una mica. Quins? Pots explicar alguns o no? O com encara no heu jugat no te n'en recordes? No. Encara no. De les coses que fareu, hi ha alguna cosa que te n'en recordis de memòria i diguis m'agradaria provar-lo? No. No. Tu tens de lo que fas al cole, què és el que més t'agrada? Plàstica. I lo que menos? Mates. És que no s'atrevia ni a dir-lo, jo mates. Lo de les mates, per què? Perquè és una mica avorrit. És avorrit? Com es poden fer divertides les mates? És que no sé. Haciendo división. Haciendo divisiones? I sumes. Vale, tu de gran què vols ser? Veterinària. Veterinària? Que guai, t'agraden molt els animals? Sí. Que xulo, tens animals a casa o no? Què tens? Tinc un conill, gat i un gat. A veure, el conill i el gat es porten bé? Sí. Sí, no s'enfaden entre ells? Ui, quines coses, que guai. Sí. Molt bé, doncs me n'alegro molt. Tu qui ets? Joel. Joel. Tu per què dius que les divisions són divertides? Perquè costen i així apreno. Clar, o sigui, t'acosta i aprens... I t'agraden les mates, doncs? Sí, Què és el que més t'agrada, les mates? res. No, però i el que menys t'agrada? No res. T'agrada tot per igual? O sigui, no t'agrada res? No. I tu què portes aquí escrit? Pues, avui estem a la ràdio. Estem parlant en directe. Sí, senyor. Molt bé, esteu parlant en directe. Tot el que digui aquí s'escoltarà. Aquí no hi ha ni trampa ni cartó. Tu què vols ser de gran? Gelater, com la meva mare. Que guai, gelater. I la teva mare fa els gelats, ella? No, No? sol, Els serveix? sí. Bueno, però ja és molt. Doncs molt bé, però has d'estudiar, ja saps, sobretot mates, perquè no t'enganyin. Ja. I en les compres... Perquè el van enganyar a la meva mare, però al final es va donar compte. Bueno, veus com s'ha de saber? Sí, senyor. Veus? Doncs per això, s'ha d'estar molt espavilat, i la teva mare ho és. Hola, Hola, tu qui ets? Diego. Diego. I tu què portes apuntat? Doncs que a l'escola participarem en el concurs literari que organitza l'AMPA. I tu te presentaràs a aquest concurs literari o què? No sé, No saps. Bueno, tu què és el que més t'agrada de classe? en plàstica, I el que menys? castellà, Per què? perquè m'avorro. T'avorreixes. Vale, i tu tens pensat què vols ser de gran? No, No? No has pensat res? Mai? No. No? Bueno, doncs no res. T'ha agradat venir aquí? Havies vingut alguna vegada? sí, a l'altra ràdio. A l'altra ràdio de la plaça Catalunya, no? Sí. L'any passat. Sí. Guai. Tu també vas venir l'any passat? Sí. Veus? I vas parlar l'any passat o no? Sí, I com et dius tu? Stanley. És que l'Stanley està una mica nerviós. Ja m'ha dit que a ell parlar no li agrada gaire. Però bueno, una miqueta podem parlar o què? Tu has pensat que vols ser de gran? Sí, futbolista. Futbolista de quin equip?
De l'Hospitalet. De l'Hospitalet? I t'agradaria que et fes una fitxa així xula? Sí. Com quin jugador t'agradaria tindre la fitxa? Com Piqué. Com Piqué. Te mola Piqué? Sí, És el que més t'agrada? Perquè sóc defensa Ah, tu ets defensa? de l'equip. De l'equip. Pues llavors com Piqué, guai. I què és el que més t'agrada del col·le a tu? Plàstica. I el que menys? Castellà. També? Per què? No t'agrada com ell, el castellà? Què li passa al castellà? Que està avorrit. Està avorrit. Ei, i aquí teniu un profe. Què tal el profe? Bé. És guai? Sí. S'enfada? No mucho, no. Bueno, però ser noia, no? Que està guai. Vale, xics, moltes gràcies per estar aquí. Fins a la pròxima. Adeu. Adeu.